És el fotògraf. Les penja. Molt bé. Teniu accés directe, hi ha un lloc que diu... Què? Que ens filmaves? Cap allà, molt gegant, no cal... Anem cap allà. Ja, el del Vaig cap allà. Vaig cap allà. Sisplau, les colles de Calders i l'Hospitalet que treguin els cotxes del pla. Llavors, a partir de les 11 començarà tot, per tant, la gent que està aquí al mig s'hauria d'anar fent espai, val? Llavors, les dues primeres colles...
y después a tope, ¿vale?
terra.